Molt bé. Doncs bona tarda, bon vespre, benvinguts, benvingudes. Com que hi ha gent potser que no ens coneixem, em presento, soc Isidre Sala, soc delegat del Govern de Catalunya, dels Estats Units i el Canadà. I és un plaer donar-vos la benvinguda en aquesta sessió que hem organitzat avui aquesta tarda, degut que hi havia unes quantes novetats que ens semblava que era interessant compartir amb tothom que tingués interès. I això ho farem conjuntament amb les companyes de la delegació que tenim aquí, que són l'Andrea Forcada, que és la responsable de comunicació, i la Sílvia Sánchez, que és la responsable de comunicació catalana, entre altres responsabilitats que ens anirem tornant una mica a aquesta presentació. Fem aquesta presentació perquè ens ve de gust, sí, també, però també perquè una part de les nostres responsabilitats, no, també és bueno, vetllar perquè la comunitat catalana que hi ha, en aquest cas, als Estats Units i el Canadà, que és el nostre àmbit territorial, doncs tingui el màxim d'accés a tot el que fa la Generalitat i tots els serveis que li puguin ser d'utilitat, perquè cada cop sou més, sou comunitat creixent, diversa també, amb dos països molt extensos, com sabeu, no? Estem parlant aquí amb tres fusos horaris diferents, i perquè, lògicament, les necessitats, doncs, cada cop més gent hi ha més necessitats, doncs, a més, hi ha més complexes, i a més, perquè també el govern, que ara, diguéssim, està acabant la legislatura, o el govern que ara, diguéssim, ja ha acabat, està en funcions, no?, després de les eleccions del diumenge passat, ha estat específicament treballant per això, per prestar serveis a la comunitat catalana, que ja existien, és cert, però també per estructurar-ho, per empaquetar-ho i per iniciar un procés de diàleg perquè la gent que vivim a fora, quan, bueno, al final també no deixem de ser catalans, no?, per viure a fora, ens puguem també relacionar amb la nostra administració i poder tindre un diàleg per tindre accés a aquests serveis. És una sessió que fem oberta a tothom, bueno, per això sou aquí, no? Molts. Nosaltres fem regularment també trobades amb els representants vostres, que són els representants dels diferents casals i associacions que hi ha al llarg de tota la geografia dels dos països, no? Les ciutats de tants, com és lògic. I ho fem una mica primer per estalviar-se la feina amb ells de fer mitjancers, no? Fem la comunicació directa, no? I ells, per tant, guanyem eficiència, però també perquè així també podem recopilar les inquietuds que pugueu tenir, les preguntes que ens pugueu traslladar. I, per tant, des d'aquest moment ja us convido a posar preguntes o consultes que tingueu al xat, que després al final doncs, tindrem una estona per o després també, quan acabem de parlar amb la nostra presentació, doncs podreu agafar la paraula i fer la pregunta directa, d'acord? Molt bé. Una informació de servei, diguéssim, abans de començar la presentació pròpiament que teníem dita, és, sabeu que, bueno, estem un any electoral a tot el món, i Catalunya no és una excepció, vam tindre les eleccions el diumenge passat, però ara també venen, més que bé, les eleccions europees. I també, bueno, dir-vos que, bueno, amb el tema del vot exterior, doncs, aquesta passada també legislatura s'han fet passos per evitar una cosa que semblava que era molt, mare, diguéssim, de la culpa, de la poca participació dels catalans que estan a l'exterior a les votacions, i es va derogar el vot pregat, no? Els partits catalans a Madrid van aconseguir convèncer a tothom, no? Perquè, bueno, convèncer els grups suficients perquè es votés la derogació, i aquest cop, malgrat que no hi havia derogació, diumenge passat van votar només un 8,2% dels catalans, no? Aleshores, aquí també ens agradaria una mica que ens diguéssiu també si és un, potser, crec, considerem que és una xifra molt baixa i animem a la gent que, lògicament, exerceixi el seu dret democràtic, no? Aleshores, això és una cosa que entenem que no es canvia de la nit al dia, però que sí que hauríem d'anar creixent d'alguna manera o assemblant-nos el màxim possible a lo que seria a lo que seria el percentatge de vot que vota la gent a Catalunya, no? El sistema no és fàcil, d'acord, però tampoc és tan complex un cop un s'hi posa, no? Aleshores, ja és un sistema que si ha de potser perdre una mica llegint-se els papers, però també és veritat de que si ho llegeixes i tot, doncs, bueno, això és un tema que es pot arribar a interioritzar ràpidament, no? I ara, per exemple, els que van votar l'altre dia, doncs, segurament que recordarem bastant
ve el que hem de fer per votar el dia 9 de juny, no? Ja només dir-vos els terminis. De fet, bueno, us havíeu d'haver inscrit ja amb el CERA, no? Que és el cens aquest de residents a l'exterior per haver votat. Però el primer pas és aquest. I això, si no ho heu fet, ja no podreu votar, perquè l'últim dia que s'acabava el termini, crec que era l'1 de març, si no, si l'1 de març, si no ho heu fet, sí que us diria de fer-ho de cara a les properes contes electorals i altres actuacions i altres activitats, perquè si no, no podreu. És que si ho heu fet, sapigueu que des de ja mateix, si heu rebut la documentació, això és un altre tema, el tema dels correus, no? Però si heu rebut la documentació fins al dia 4 ja podeu votar, recorreu, i si voleu anar als llocs on hi hagi urna, això serà des del dia 1 fins al dia 6. Inclou també cap de setmana, perquè també la gent pot ser que viatja o que està treballant i no pot fer-ho, no? I els que hi ha també alguna última possibilitat, que és l'ERTA, per la gent que està temporalment, no? Basada a l'exterior, però que no s'ha empadronat, diguéssim, perquè és una temporada curta. Això també va vèncer el dia 11 de maig, sol·licitar-ho d'aquesta manera. Si tenim una web amb la qual posarem això, tota la informació, allí ho trobeu tot. Si teniu preguntes, igualment, ens les podeu fer arribar. Nosaltres, companys de Barcelona, us facilitaríem la informació que no... que tinguéssiu necessitat de conèixer a l'hora d'exercir una mica això, aquest dret democràtic. Dit això, passem una mica a la part principal de la presentació d'avui. Nosaltres, bueno, fa relativament poc es va presentar un nou portal de la Catalunya Exterior amb la idea de recollir en un únic lloc tota la informació que pot ser del vostre interès. És un portal, diguéssim, dinàmic, no? La idea és que cada cop hi hagi més informació, però sí que és veritat que ja en tenim el feedback de varia gent que s'agraeix, perquè si no has d'anar per diferents webs, anar a buscar diferents informacions. I per tant, manera, la idea d'aquest portal és que primer que el conegueu, que el teniu com a portal de referència, i que sempre que hi hagi serveis nous, que n'hi haurà, s'aniran posant allà, perquè així vosaltres podeu tindre tot en un sol lloc, no? Centralitzat, i podeu tindre una recerca molt útil. I per fer això, dono la paraula a l'Andrea, que és la que us explicarà una mica, i us ho ensenyarà també presencialment, no? Que, bueno, físicament, aquest portal. Andrea, endavant. Gràcies, Isidre. Hola, bona tarda a tothom. Bé, primer deixeu-me que us comparteixi la pantalla perquè puguem veure. Exacte. He vist que ja han començat a entrar algunes preguntes al xat. Si us plau, aneu deixant totes les preguntes que tingueu, perquè les anirem contestant al llarg de la sessió. A veure, un moment. Si veieu la pantalla, hauríeu de veure la web de la... Vale, perfecte. Bueno. Sí. Va, doncs, bé, com deia el delegat, fa unes setmanes la Generalitat va llançar aquest web. És un web que agrupa tots aquells serveis, aquells tràmits, totes aquelles informacions que d'alguna manera, doncs, són útils per totes aquelles persones, doncs, catalans i catalanes que vivim a l'estranger, i en aquest cas, doncs, que vivim als Estats Units i al Canadà. Veureu, és una web molt intuïtiva i molt fàcil de navegar i de fer servir, i d'alguna manera està estructurada seguint una mica els passos que faríem o que hem fet, de fet, tots nosaltres, a l'hora de marxar. Això ho deixaré que vagi fent i després us hi demanaré el vídeo, perquè ho estan gravant. I... A veure, un moment. Perdó, que em sembla que hi havia alguna persona sense els micròfons apagats i se rebotava una mica el so. Doncs, bé, com deia, aquesta web és molt interactiva, és molt fàcil i d'alguna manera ho recull i resumeix tot allò, doncs, que ens seria d'utilitat per quan anem a viure als Estats Units
al Canadà o a qualsevol altre país del món. Com veieu aquí, tenim diferents apartats, doncs, què hem de fer, no?, quan decidim marxar a l'estranger o quins són aquells primers passos que hem de fer quan sortim de Catalunya. Molts de nosaltres segurament fa molt temps que estem ja vivint tant als Estats Units com al Canadà, altres potser fa poquet que acabeu d'arribar. Doncs aquí d'alguna manera us ensenya algunes de les eines útils que ens poden fer servir. Per exemple, les guies d'acollida. Totes les delegacions en els últims 2 anys hem estat fent, editant unes guies d'acollida que doncs, serveixen d'alguna manera per ajudar-vos a instal·lar-vos en el país que heu escollit viure-hi. Aquestes guies d'acollida, per exemple, del Canadà, doncs, totes arrepleguen una sèrie d'informacions que caldria saber abans d'arribar. Un cop arribats, com per exemple, doncs, com buscar feina, com buscar pis, el tema de la seguretat social, no? Del número de seguretat social que tots hem patit aquí als Estats Units i semblant al Canadà, el tema de les escoles, aquí com és el sistema escolar en aquests països, o el sistema sanitari i altres informacions d'interès. Tot això es pot anar navegant, és molt intuïtiu, està tot escrit, però per aquells que ens sigui millor doncs, potser veure o sentir, fa uns mesos vam fer a la delegació unes sessions informatives amb exactament parlant de tot allò que havíem de fer per venir a viure i viure al Canadà i el mateix doncs, pels Estats Units. I les trobareu, els enllaços els trobareu aquí al web. A veure, que ara no. Ai, és que no, perdó, és que no em deixa tirar enrere. Aquí. Bé, aquesta web també doncs, us arreplega doncs, per exemple, tot allò que té a veure amb els tràmits a les ambaixades, als consolats, al registre de catalans i catalanes a l'exterior, que és un tràmit que us animem molt a fer perquè doncs, el fet d'estar registrats aquí al registre de catalans doncs, us permetrà tenir alguns beneficis o avantatges a l'hora, per exemple, de beneficiar-vos quan aneu a Catalunya, per exemple, a les vacances, no? Em sembla que hi havia una pregunta del tema de l'accés a la sanitat a l'hora d'anar a Catalunya. Doncs bé, estar registrats aquí al registre us dona accés, per exemple, a la targeta sanitària, a la CatSalut, a la targeta sanitària catalana, com si estiguéssim vivint a Catalunya. I això doncs, és un molt bon avantatge per tots aquells que estem aquí vivint tan lluny i si anem de vacances i volem doncs, accedir a les prestacions sanitàries. Ara, de fet, informació d'última hora, fa poquet va sortir la notícia no?, de que el govern espanyol ha tret un projecte de llei, ha aprovat un projecte de llei en el tema de la sanitat, l'accés a la sanitat pública universal per tothom a Espanya, també inclosos per a tots els residents que estem a l'estranger i segons les primeres informacions, encara no s'ha mirat la lletra petita d'aquest projecte de llei i es faran a les properes setmanes, però també inclouria, tal com diu, els familiars. Això podria ser, doncs, els fills, les filles, les parelles. Aleshores, bé, és un avantatge. Des de Catalunya ja tenim aquesta targeta sanitària catalana que ens permet doncs, als catalans poder accedir a la sanitat catalana, però bé, si això es tirés endavant, doncs, també ens ajudaria amb els familiars. Més a la web, doncs, per exemple, viure fora. Aquí és igual, a més del registre, teniu moltes informacions relatives a tots aquells serveis que potser si estiguéssim a Catalunya no ens preguntaríem. Per exemple, així aleatori, educació, doncs
us explica, per exemple, el tema d'homologar títols que a l'hora de tornar a Catalunya, no? Doncs heu estudiat aquí un màster o una carrera o fins i tot esteu fent un curs, com homologar-lo amb les institucions educatives catalanes. O, per exemple, les proves d'accés a les universitats d'allà o proves d'accés a graus superiors, com fer-ho quan hem estat vivint doncs a l'estranger. Doncs això tot són informacions que podreu trobar aquí al web, a més de, per exemple, l'agenda, on veureu doncs, activitats que es fan arreu del món, que organitzen els casals i les comunitats catalanes. Doncs, per exemple, aquí veig una de Los Angeles, que es farà aviat, avui, de fet, s'ha fet, i doncs, tota l'actualitat, totes aquestes notícies i les informacions doncs, que són importants i que cal doncs, saber si estem vivint fora. Què més us ofereix el portal? Per exemple, tota aquella informació i aquelles eines que necessitem saber a l'hora de tornar a Catalunya, que això després el delegat doncs, ho ampliarà més, no? Què hem de fer o com està la situació de tots aquells que volem tornar a Catalunya en algun moment. Tema d'aprendre el català, també. Si estem vivint a fora, si tenim familiars vivint aquí amb nosaltres, doncs els fills o les parelles, i volen aprendre català, doncs tots aquests recursos, la nostra companya, la Sílvia, ara us explicarà també una miqueta doncs, tot el que existeix per poder aprendre català. Teniu aquí també un recull de representacions catalanes a l'exterior, per exemple, els casals, doncs, aquells que estigueu vivint i vulgueu doncs, posar-vos en contacte amb la comunitat, doncs, també les podreu trobar aquí, podreu veure, i, per exemple, com ara estem en època electoral, tot allò referent al vot exterior. Com ho he de fer, quins són els tràmits, el FERA, alerta, i tot això. Doncs, si us sembla bé, anem amb el primer dels tràmits que caldrien fer, Isidre. Sí, molt bé, gràcies, Andrea. Bueno, com heu vist, això és un portal on podeu trobar moltíssima informació molt variada i, com deia al principi, és un portal que anirà creixent. Vull dir que no és un portal que serà estàtic i la informació que hi ha avui és la que hi haurà. Vull dir, la idea és anar incorporant cada cop més i més serveis que amb el que abans no sabien, lògicament, les administracions, diguéssim, presten serveis per al ciutadà, als seus ciutadans, que la major part dels quals estan vivint al territori, una administració, diguéssim, està, diguéssim, present també físicament, però clar, el fet que existeix una creixent comunitat a l'exterior, doncs fa que s'hagi, des del departament nostre, replantejat una mica aquesta situació i fer que cada cop diferents departaments de la Generalitat, quan dissenyen serveis nous, ho tinguin en compte i els que ja són existents i que són valuosos, puguin fer els canvis que calgui per adaptar-los a les necessitats dels ciutadans que no viuen al territori, no? I amb aquesta línia, un dels que es volem presentar avui, perquè és una novetat, és el certificat digital de la Generalitat, l'IDCAT. Com sabeu, no? Des de l'administració pública, no? Pues, en relació amb els ciutadans, un de les requisits fonamentals és que, sap, diguéssim, qui sol·liciti qualsevol tràmit, qui efectuï qualsevol tràmit, hi hagi la certesa de que aquella persona és la que diu que és. Això a nivell, diguéssim, presencial és molt fàcil, no? Com vosaltres aneu a un ajuntament o a una oficina de la Generalitat de Catalunya, una agència pública, us demanen el DNI, us agafen el DNI, us miren el DNI, miren la vostra foto i veuen que sou vosaltres, no? Quan és online, doncs, lògicament, no és tan fàcil i, per tant, el que s'ha de fer és, el que s'ha fet ja s'ha desenvolupat, no és cap cosa nova, diguéssim, això, però una sèrie de certificats digitals que garanteixen que aquella persona és qui diu que és i, per tant, sí, que pugui tindre accés a millor, no? Per tant, això és un exemple, no? Que ha de permetre que alguns de vosaltres, bueno, els que vulguin, puguin fer tot, perquè hi ha un pas previ que és estar registrats al Registre Catalans a l'exterior, que molta gent encara no hi és, pugui després accedir a títol personal o a títol d'una entitat que puguin representar, com podria ser un casal, no? A diferents serveis i fins i tot també a subvencions econòmiques, no? A partir d'aquí, potser alguns ja ho coneixeu i sabeu una mica també que hi ha hagut certes problemàtiques, no? Hi ha dos tipus de certificats que emet la Generalitat que són diferents i a més, són independents i a més són compatibles entre si. Un és l'IDCAT mòbil,
i l'altre és l'IDCAT certificat. L'IDCAT mòbil és de més baixa seguretat, és bàsicament un codi únic que tu reps cada cop que el teu mòbil, cada cop que vols fer una gestió, eh? Una gestió pública. Com que la manera d'identificar-se a través d'un SMS, ens havien trobat, i segur que molts d'aquí ho coneixeu, que molts SMS amb un telèfon que fos americà, en aquest cas, o canadenc, doncs no arribaven perquè s'identificaven com a spam i, doncs, per tant, no rebis mai aquest codi, per tant, no podies fer aquella gestió. Això s'ha parlat amb les companyies telefòniques, s'ha fet un munt de gestions amb resultats, diguéssim, poc eixits en general, encara que en alguns casos sí. Doncs una cosa que s'ha fet és habilitar el WhatsApp, no? I, per tant, a partir d'ara també es podrà fer també rebre aquest codi a través de WhatsApp, i WhatsApp ja no fa, diguéssim, ja no ens envia, diguéssim, a la brossa d'aquest codi i ens permet fer això. Per tant, això ja és un guany. Però l'altre tema, la novetat principal, és que la delegació, nosaltres com a tal, en breu, però possiblement ja el proper mes, ja rebre una comunicació al respecte, podrem començar a emetre certificats digitals, l'IDCAT certificat, que és un certificat de més alta fiabilitat i que ens permet, a dintre del nostre dispositiu, normalment és un ordinador, però també podria ser també una tauleta, un certificat que ens permet garantir a l'administració pública catalana que la persona que està sol·licitant aquell tràmit és qui diu que és, no? I per això rebreu ja, s'ha fet unes proves pilot amb diferents delegacions. Ha començat per Argentina fa un parell de mesos, ara s'està fent també amb un parell d'europees, i la propera serem nosaltres. I per això ho farem de diferents maneres. Primer, no sabem encara la data del cert, però sabem que serà propera, però primer ho anunciarem i després ho podrem fer allà on tenim presència física, que en aquest, que en el nostre cas és Washington i Nova York, no? Podrem habilitar la nostra oficina per fer-ho presencialment per a les persones que vulguin, que puguin acudir amb uns horaris que siguin còmodes per a tothom, per fer aquests tràmits, perquè una de les coses que demana el certificat és que tu estiguis, diguéssim, també acreditis d'alguna manera que ets tu, no? I, per tant, les oficines de la delegació, al final, també són un braç de la Generalitat i podrem acreditar que aquelles persones sou vosaltres, amb el vostre DNI, i us emetrem aquest certificat. I després també que nosaltres farem, com que també fem activitats fora d'aquestes dues ciutats, no? Tenim el hàndicap, diguéssim, que en el nostre cas són dos països molt grans i molt extensos i no podem arribar a tot arreu, però sí que fem activitats a diferents ciutats. Cada cop que fem una activitat a una altra ciutat que no sigui Washington o Nova York, almenys al principi us avisarem i donarem també uns timings i uns horaris perquè la gent que vulgui pugui fer-ho aquí. Però també hi haurà una altra manera de fer-ho també d'una altra manera, no? A nivell, diguéssim, per correu. I això d'alguna manera també ja us avisarem, no? Ja rebreu un correu properament, no us explicarà. Per això la idea és això, que es pugui facilitar a tots i cada un de vosaltres tota aquesta resta de serveis que us demanava l'Andrea, de poder accedir de manera molt més fàcil, perquè podreu acreditar de manera que sembla fidedigna que sou vosaltres qui està sol·licitant aquest servei, ja sigui per apuntar els vostres fills a la casa d'estiu, ja sigui per demanar una targeta sanitària, o ja sigui per homologar un títol de batxillerat o qualsevol altra activitat. I, per tant, això és un pas endavant també que estem fent, que s'ha decidit i que s'ha prioritzat d'alguna manera també la delegació dels Estats Units del Canadà com una de les primeres per fer-ho, perquè tenim un volum molt important de gent i perquè, a més, també és una geografia bastant, bastant diversa. Molt bé, seguim. Anem ràpid, perquè hi ha moltes coses. Després tindrem una estona per precs i preguntes i, evidentment, tot això no acaba aquí, sinó que la comunicació pot continuar més endavant. Ara potser li toca a la Sílvia, no?, per la part d'aprenentatge de català. Endavant. Sí, hola, gràcies i bona tarda i bon vespre a tothom. A veure, vaig a compartir la meva pantalla. No. A veure.
Sí, la La veiem. veieu, al Supercampus, eh? Sí. Vale, perfecte. Doncs jo us parlaré dels serveis i recursos per aprendre català per els catalans, catalanes i les seves famílies a l'estranger. Són recursos, a la immensa majoria d'ells, elaborats per docents professionals. I alguns són nous i alguns són, segurament ja els coneixeu, però començaré per una de les novetats que tenim. És el Supercampus. El Supercampus és una plataforma educativa en català i, de fet, també en aranès, i que el govern ha posat en marxa ara recentment. Està impulsada pel Departament d'Educació. En l'elaboració del Supercampus han participat més de 40 docents experts en llengua catalana, i està integrada, com veieu, en el portal de la Catalunya Exterior, que us ensenyava abans l'Andrea, i també està integrada en el 3CAT, que, com sabreu, és el portal integrat de continguts de Catalunya, de TV3 i Catalunya Ràdio. També el podreu trobar al YouTube i a Spotify. L'objectiu del govern amb això és equiparar l'aprenentatge, el coneixement i l'aprenentatge del català pels ciutadans que estan residents a l'exterior amb el sistema educatiu de Catalunya. Disposa de més de 450 continguts educatius en àrees tan diverses com matemàtiques, història, art. Més endavant, de cara al proper curs, fins i tot s'afegiran més àrees d'estudis com química, llengua, literatura catalana. Com veureu aquí, està dividit per cursos i, bueno, també per matèries. O sigui, per exemple, hi ha des de primer de primària fins a quart d'ESO. Per exemple, si entrem a primer d'ESO, veureu que, doncs, aquí hi ha les diferents matèries a les que podeu accedir i hi ha una gran quantitat de continguts en cada matèria. També hi ha podcasts, hi ha blogs, hi ha vídeos. I també hi ha una... A veure si ho trobo... Un noticiari enfocat per nens, per explicar-los les notícies d'actualitat des d'un punt de vista, doncs, que ells puguin entendre, no? I també hi ha podcasts, en fi, també hi ha biblioteques... això és el Supercampus. Llavors, passem a veure com us comparteixo ara l'altra. Per aquí. Si tornem a la pàgina web. Ho veieu? Ara veieu a la web, no? Veiem a la platja, amb penya serà. Veieu la platja, vale. Doncs, llavors ho poso aquí. És que no sé per què. És que si no, no puc canviar això. Ara sí que la veiem, ara, sí. Ara, vale. Necessitava canviar això. Vale, doncs si anem dintre del portal que estem parlant avui, anem a aprendre català. I aquí, bueno, hi ha una sèrie de recursos que segurament ja molts coneixeu. Per exemple, l'Institut Ramon Llull, i m'imagino que el coneixeu tothom, que és l'institut que s'encarrega de la promoció de la llengua i cultura catalanes a les universitats de l'exterior i a emetre, bueno, aquí hi ha informació sobre on pots aprendre català a tot el món. I és també l'institut que emet, s'encarrega de les proves de nivell de català a l'exterior. Després, com en parlàvem abans també, tenim les comunitats catalanes, que són un punt de... Bé, tothom suposo que teniu una... o bé un casal o alguna comunitat catalana. No totes les comunitats catalanes s'han constituït com a casal, però aquí als Estats Units, si tenim el mapa, teníem un mapa de les comunitats catalanes aquí als Estats Units. Aquí. A veure. Ara no. No sé, Andrea, si el podries posar? Sí, necessito que No deixi sé. compartir. Ah, vale. Espera't, si no el poso jo. Vale. Jo. El veieu?
Vale. Doncs mireu, aquí totes les casals i comunitats catalanes que tenim als Estats Units i al Canadà. I segurament vosaltres, perquè sé que tots els assistents aquí veniu quasi de tots els punts de la geografia americana, segur que esteu alguns familiaritzats doncs, amb els que teniu a la vora. I ja sabeu, doncs, aquests casals i comunitats catalanes s'encarreguen de mantenir les tradicions, la cultura i la llengua catalana a l'estranger per als residents de la seva comunitat i organitzen doncs, activitats els dies més assenyalats del calendari català i molts d'ells també organitzen cursos de català. Bé, un altre, tornem a una altra de les eines que tenim per aprendre català, que és el Parla.cat. El Parla.cat és una eina virtual creada per la Secretaria de Política Lingüística, l'Institut Ramon Llull, precisament, i el Consorci de Normalització Lingüística. I és un entorn virtual que es troba, de fet, en diferents idiomes. A veure... De fet, aquesta és la pàgina principal del Parla.cat. I com veieu, és molt interessant perquè per qui vulgui aprendre català i no sigui, evidentment, d'origen català, l'entorn virtual es presenta també en diferents idiomes, en anglès, en francès, i això ajuda molt doncs, perquè la gent pugui navegar molt més fàcilment en aquest entorn. Hi ha cursos de diferents nivells. Hi ha una rambla on, bueno, jo aquí no tinc accés, però on hi ha llibreries, hi ha vídeos, hi ha música, hi ha notícies. I llavors hi ha una aula mestra, que de fet aquí també és molt interessant per docents, perquè poden, professors de català o docents de diferents llocs, poden introduir aquí els seus propis continguts i conèixer i relacionar-se amb altres professors i docents d'arreu del món. I us volia comentar aquí també, com una altra eina d'aprenentatge del català, l'Institut Obert de Catalunya. L'Institut Obert de Catalunya forma part de l'Institut d'Ensenyament a Distància del Departament d'Educació. I és una eina de català per a joves residents a l'estranger, dels 12 als 17 anys. És la matrícula, aquí veieu, pel curs 24, encara 24-25, encara no està oberta, però normalment és al setembre, dura tot l'any i s'ha de pagar. Ja, però és un preu bastant assequible i aquests cursos no són reglats. L'objectiu d'aquests cursos és certificar nivells de català. No és certificar els nivells de català, perquè no és un curs reglat i no et donen un certificat com a tal, sinó que ajuda a millorar les competències dels estudiants i equiparar-les a la mateixa competència que tindria una persona de la seva edat que està a Catalunya. No hi ha és una avaluació contínua que fan en aquests cursos, no hi ha un examen final com a tal. Després, també us volia presentar l'Escola Catalana. L'Escola Catalana és un projecte comú de cultura, educació i exteriors i va sorgir com a Londres. A Londres és la primera escola catalana que s'ha creat i que va començar ara el 2023. Aquest és el primer curs que s'està fent i va sorgir, de fet, d'un grup de pares d'allà i van portar una proposta doncs això, a cultura i educació i exteriors a través de la delegació i des d'allà han creat l'escola catalana, Cat Escola, com una entitat acadèmica exterior reconeguda com a tal i que aquí sí que et dona un nivell català certificat. Per tant, un dels motius de donar aquest certificat és per també afavorir a facilitar el retorn de les famílies a Catalunya i que els nens tinguin un bon nivell de català. És un projecte educatiu amb un currículum creat pel Departament d'Educació. El Departament d'Educació va anar a Londres a formar els professors d'allà en aquest currículum. Aquí a Londres... Són 80 alumnes i tenen classes des dels 3 fins als 16 anys. Aquesta és la primera CAT escola o escola catalana que existeix. A Berlín començarà ara també una prova pilot i després també a Zúric. I és una altra eina interessant. El que passa és que bueno, es necessita un nivell, un mínim d'estudiants.
aquí a Londres n'hi ha 80 i ara entre Londres i Zurich em sembla que en total seran uns 120. I és, normalment això funciona amb poblacions, clar, grans, no? Però bueno, també es podria, si hi hagués interès, es podria mirar si a nivell virtual, sobretot per la gent més gran, es podria fer alguna cosa similar aquí als Estats Units. I tornant a la web, l'última cosa que us volia comentar és el tema del voluntariat per la llengua. Voluntariat per la llengua, que no sé si el coneixeu, però és molt, molt interessant. És un programa també impulsat per la Generalitat i pel Consorci de Normalització Lingüística i es basa en la creació de parelles lingüístiques. Un voluntari català i un aprenent que està aprenent català, que ja té un nivell mínim de conversa, però que vol millorar. Originàriament això es va començar el 2003, aquestes parelles lingüístiques, i eren només presencials. Ara ja em sembla que és des del 2017 que es fan de forma virtual, també. I aquí hi ha un lloc per inscriure-s'hi. Bueno, aquí us podeu inscriure i aquests són els requisits. S'ha de ser major d'edat i us demanen que estigueu a un... O sigui, ai, és que em surt en anglès el commitment ara, però bueno, ja m'enteneu. Una hora a la setmana durant 10 setmanes. Un compromís, perdoneu, ara m'ha sortit la paraula. D'una hora per setmana durant 10 setmanes. I llavors, quan el que sí que demanen és quan... Bueno, aquí pot ser, tens la possibilitat de fer-te o bé voluntari o bé fer-te aprenent. I sobretot els ciclos demanen i poseu la major quantitat d'informació possible. Tant, per exemple, quins horaris us aniria bé, perquè amb ells també a vegades els dinamitzadors, que es diuen, que són els que, que es contacten els voluntaris i els aprenents i els posen en contacte, els necessiten saber si, per exemple, una persona que viu als Estats Units es podria contactar amb una persona que viu a Catalunya, que n'han fet. Han fet parelles, de fet, de diferents països del món. I això és així. Aquest és el voluntariat. Ja, des de la seva concepció, el 2003, hi ha hagut més de 180.000 parelles. Vull dir que hi ha molta gent interessada tant a ajudar com a aprendre. I us animem a que, tant si voleu aprendre com si voleu ajudar, consulteu la seva pàgina web i us hi apunteu. I, de fet, em sembla que aquestes són totes les eines d'aprendre català que us volíem explicar avui. I ara em sembla... Molt bé, Sílvia. I ara passem a la penúltima part, a la penúltima part, que seria... Crec que has de deixar de compartir pantalla, Sílvia, no? Que seria la part del retorn. Potser he de compartir pantalla jo, no? Deixeu-me que... Bé, mentre el delegat comparteix la seva pantalla, només recordar-vos que si estem gravant la sessió i, per tant, en els propers dies compartirem la gravació perquè tots aquells i totes aquelles que no hagin pogut assistir avui doncs, puguin veure-la i tenir tota la informació. Molt bé, gràcies, Andrea. Però no, que estic acostumat al Teams, ja feia servir que no feia temps, no feia servir el Zoom. Ja no trobava el paper aquest, el clic aquest. Llavors, tornar a Catalunya. Això és una cosa que, diguéssim, aquesta, diguéssim, és la mare de tots els ous, diguéssim. Aquí és la part més ambiciosa, pot ser, d'aquest projecte i no us negaré que això és un work in progress, això és una cosa que s'està treballant perquè té una complexitat molt important, per una banda perquè una casuística molt diferent, no? Estem parlant de 300.000 persones, 300.000 catalans que hi ha a l'exterior i que, per tant, cada un d'ells està en una situació diferent i que, per tant, pot tindre problemàtiques diferents i que és inviable que poder dissenyar un servei a mida per cada una d'aquestes persones, no? Llavors, per tant, el primer que va fer el govern va ser, bueno, dissenyar una estratègia els anys 2022-2023, que es va presentar aquest any, es va presentar recentment, a principis d'any,
pel 2024 i 2026. Amb aquesta idea d'anar tenent... bueno, en realitat estem parlant... Nosaltres calculem que hi ha uns 500.000 catalans que hi ha fora, perquè són 3.000 els que estan més o menys localitzats i estan registrats, però és evident que hi ha altra gent que no ha fet cap mena de tràmit, però també està fora. I, per tant, estem parlant de, diguéssim, directament de la segona ciutat de Catalunya, no? Doncs, per tant, s'han activat tota una sèrie de serveis, un 60 actualment, però això ha de créixer de manera exponencial, sempre que sigui possible, per una banda, perquè són les nostres competències, a vegades també comentarem al xat que hi ha algunes preguntes que se'n van fora de la competència del govern de Catalunya, i, per tant, nosaltres aquí no podem entrar, i després també perquè té la seva complexitat, diguéssim, administrativa i fins i tot econòmica, no? Però el que sí que volem, d'alguna manera, és començar a posar les bases d'aquest servei, perquè nosaltres ens trobem que hi ha una casuística bastant habitual de catalans que van marxar, diguéssim, quan van acabar els estudis, no? O poc després d'acabar els estudis, amb 20 i pico anys, no? Diguéssim, entre 25 i 30, estan una temporada fora, però després volen tornar, no? Perquè han tingut aquesta experiència vital i professional i personal, i després consideren que volen tornar a Catalunya i ens es troben que s'han de fer tota una sèrie de tràmits, que és una mica una junta administrativa, que és complicada, i el que els hi facilitem és que aquests tràmits puguin començar-los a fer ja quan abans millor, i molts cops els tràmits s'han de fer abans de marxar. Això és una de les coses, no? que cal saber, hi ha tràmits que s'han de fer abans de marxar, i després d'altres s'han de fer de seguida a l'arribar, perquè si no després, no, si una espera, diguéssim, a posar-se malalt per haver-se anat a, diguéssim, a tindre, estar registrat al Servei Català de la Salut, doncs tindrem un problema perquè no tindrà el metge assignat i tindrem mil coses, no? Aleshores, per tant, ara anirem mirant. Aquí el que volem d'aquesta manera, d'alguna manera, és començar a facilitar la vida a totes aquelles persones que o que ja saben que tornen o que estan plantejant i poder preparar una mica aquest retorn, diferenciant amb els tràmits que s'han de fer abans de sortir, i aquí hi ha una infografia que ho explica de manera bastant, bastant gràfica, no? que et permet d'alguna manera t'ho explica, no? amb diferents detalls, quins formularis s'han d'omplir, què s'ha de fer i tot, en quines entitats, etc. Fins i tot especificant per països concrets, no? Aquestos, que de, clar, tot el que és fora de la Unió Europea ja sabeu que es complica bastant, no? Però aquí també us explico una mica i us enumero tots aquests documents. Hi ha també alguns enllaços, com també els que s'han de fer un cop arribes a Catalunya. No tenim temps d'anar un per un, perquè n'hi ha molts, i a més no respondria d'interès de tothom, no? Però vull dir que d'alguna manera el que fem és posar-los aquí i recollir-los tots, perquè sabem que això fins que no t'hi trobes probablement no t'ho acabes mirant, no? I aquí també dividim en dos blocs els serveis que té la pròpia Generalitat i els serveis que tenen altres administracions. I dintre, per exemple, de la pròpia Generalitat, hi ha tota una sèrie de serveis diferenciats per àmbits, no? Des de l'educació, a l'habitatge, a la salut, el treball, etc. i els tributs, no? Això ja té una sèrie de diferents serveis que ja estan aquí, però això, com us deia, això ha d'anar creixent, i amb això dir-vos que, per exemple, s'han fet tota una sèrie d'activitats, com per exemple, o de canvis que s'han provocat, diguéssim, quan, per exemple, bueno, homologació de títols, o, per exemple, el que seria com preinscric el meu fill si me'n vaig estudiar a Barcelona, doncs abans no existia aquesta opció, jo era una mica un mal de cap, t'havien de fer una excepció, si arribaves tu de Londres, de París o de Nova York, on sigui, i ja n'havies d'anar a Barcelona ciutat a inscriure el teu fill, o fora d'un termini, doncs ara aquestes administracions, o el que s'ha dit dintre l'àmbit de la Generalitat, ja s'ha facilitat vies automàtiques perquè es pugui fer aquest tràmit d'una manera molt més senzilla i amb molt menys mal de cap per la família que s'hi trobi, no? Deixeu-me tornar aquí. No, però altres exemples. Un exemple també el tema de la salut, lògicament. Vosaltres sou no residents, com a molt podeu tindre la targeta sanitària individual que us deia l'Andrea, que està pensat en una cosa que quan vas temporalment a les vacances o un temps curt a Catalunya i puguis accedir als serveis de sanitat pública catalana, però clar, si tornes a viure a Catalunya has de tornar a manifestar que tornes a ser resident.
i que per tant s'ha de fer tota una sèrie de tràmits per dir, ei, torno a estar aquí i per tant puc tornar a tindre la necessitat d'anar al metge qualsevol dia i per tant se m'ha d'assignar un CAP, se m'ha d'assignar un metge, etcètera, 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 no? Exemples també de tributs, per exemple, clar, lògicament també potser la gent no hi pensa de seguida, però un cop t'instal·les allà, comences allà una nova vida i tal, doncs, bueno, aleshores comences a pagar tributs i potser vas marxar gairebé que acabaves d'estudiar, vas a fer un màster i t'has quedat 15 anys en un país, que això hi ha molts casos, com sabeu, doncs arriba aquesta persona no té massa idea de com s'ha de fer les declaracions dels tributs, etc o que sigui, doncs aquí també t'ho explica, no? O, per exemple, un àmbit també que ens hem trobat casos, ens van trobar casos, per sort no hi ha massa als Estats Units, però sí que hi ha hagut a altres llocs, de, fins i tot de serveis socials, no? Com, per exemple, aquesta pla d'ajuda al retorn, que s'adona a unes persones que són catalans que estan vivint a fora i que per circumstàncies de la vida no els hi ha anat, diguéssim, massa bé, i volem tornar a Catalunya i es trobem una ciutat realment de necessitat i desprotecció, no? I no tenen, diguéssim, fins i tot les necessitats bàsiques cobertes, no? Doncs aquí també hi ha una guia que t'explica la normativa i com s'ha de fer per poder anar a Catalunya i fins i tot tindre un suport econòmic perquè al principi quan puguis establir-te puguis d'alguna manera, lògicament, doncs, pagar un lloguer i fer front a una sèrie de despeses que lògicament a la persona que està en una necessitat doncs, li poden fer amunt. Doncs, li poden fer a costa amunt. Crec que aquí està obert una altra web. Perdoneu. Ara crec que... Val, bueno. Dir-vos de que, altre cop, això som conscients de que és molt complicat, que és molt difícil el que seria el pla de retorn, respon a cada persona pot tenir una necessitat diferent, està pensant sobretot per aquelles persones que la major part de la seva vida adulta l'han fet a l'estranger i, per tant, poden anar una mica perduts. No és el cas que la persona que potser se'n va viure els 40 anys a un país estranger i per 4 o 5 anys després torna, perquè es recorda tot com funcionava, però les persones que han estat un temps i sobretot, per exemple, si recordeu quan va haver la crisi econòmica a partir del 2008, 2009, 2010, tots aquests anys que hi havia molta gent que acabava d'estudiar i que, per tant, s'havien format a Catalunya amb... potser deixo de compartir... S'havien format a Catalunya amb, diguéssim, molts amb universitats públiques catalanes, etc. Han anat a treballar a fora i per tant, en un moment es plantegen, bueno, jo vull tornar, però clar, i jo quan vaig marxar d'aquí era un estudiant i ara soc una persona pues, que bueno, no tinc un compte corrent, no tinc on anar a viure, doncs, bueno, potser tinc un suport familiar, però també hi ha una borsa d'habitatge, no tinc cap... se m'ha caducat el passaport, se m'ha caducat moltes coses, no? I no tinc targeta sanitària perquè fa tants anys que vinc a fora que se'm va caducar la que tenia, etcètera, i això també pot facilitar tota una sèrie de tràmits, no? Aquí sí que també, altre cop, estarem la mà una mica perquè la gent que es troba en aquesta situació, si ens vol exposar una mica quines són les principals preocupacions, aquí també el que hem d'intentar recollir una mica quines són les principals coses que preocupen aquests catalans que volen tornar, per pensar i també parlar amb els departaments adients que puguin d'alguna manera començar a primer a dissenyar serveis existents per a aquestes persones, per a aquest tipus de persones, i després de pensar si hi ha també serveis específics que poden ser d'interès quan hi ha molta gent. No podrem personalitzar per tothom, però sí que lògicament no és igual que demani una persona que ho demanin 100, no? Lògicament vol dir que allò és una situació que s'hi troba molta gent i que, per tant, ha de ser, d'alguna manera, tenim que més necessitat de reaccionar-hi. D'acord? Crec que anem cap al final i també deixaríem l'Andrea, no? Que acabes una mica tu de fer, passaríem una mica les preguntes, pens i preguntes de tant el xat com les persones que vulguin preguntar. Sí, exacte. Abans d'anar al xat i anar a les moltes preguntes que ens heu fet, molt ràpidament m'agradaria recordar-vos, que el tinc per aquí, m'agradaria recordar-vos que, a més dels webs que us hem ensenyat, també existeix
i estem molt orgullosos de la web de la delegació. És una web també molt senzilla, molt fàcil de fer servir i que a més us pot venir molt bé perquè és un... d'alguna manera publiquem totes aquelles informacions que us poden ajudar des dels actes que fem, com el d'avui, els que hem fet, notícies de bé del departament o nostres, o per exemple com la sessió d'avui. A més, també tenim el butlletí de la delegació que vam llançar ara farà un any i el teniu tant en anglès com en català. Val? Us podeu subscriure aquí a la pàgina web i el mateix, doncs. És un butlletí trimestral i fa un recull de totes aquelles notícies més rellevants, doncs, que hem estat duent a terme o que han passat, doncs, a l'Amèrica del Nord. És tota l'actualitat, doncs, que d'interès, no? A més, també recollim una agenda d'actes on anunciem tots aquells actes que fem, no només nosaltres com a delegació, però també doncs, l'Institut Ramon Llull, que us comentava la Sílvia, Acció, qualsevol, els casals, si hi ha per aquí alguna persona de casals, feu actes i els poseu a la vostra web, nosaltres els recollim i en fem difusió doncs perquè puguem, doncs, perquè més persones s'hi puguin apuntar. Aleshores, bé, jo us animo i us animem tots a subscriure-hi i si us sembla bé, doncs també us anirem amb el correu que ens heu deixat al formulari, us anirem fent doncs, correus molt esporàdics, però amb totes aquelles informacions rellevants per tots vosaltres, com per exemple abans de les eleccions catalanes vam fer un correu doncs, amb tota la informació que calia saber pel vot. I ara sí, ens queden pocs minuts, però sí que ens agradaria doncs, contestar algunes de les preguntes que heu anat deixant perquè són realment interessants. Començo. Bé, el primer ja em sembla que han anat fent algunes molt semblants al tema de la rebuda dels certificats de les eleccions, han arribat tard... Això és cert que encara arriben tard, però també és cert que ha millorat. I no sé si vau veure també que fa dos dies o tres la consellera també va queixar, perquè bueno, perquè això, lògicament, és una vulneració d'un dret, no? Que vull dir que perquè un arribin tard les butlletes no pugui votar. És cert que amb el tema del vot pregat s'ha millorat, ha arribat més butlletes. Jo, per exemple, hem de contactar diferent gent i aquí a la zona de Washington sembla que han arribat i que per cert, i que per tant vull dir, sembla que arriben més fàcil a ciutats més grans que a altres ciutats més petites i això crec que té difícil solució, però sí que des de lo que seria, això és algo que no és responsabilitat nostra, no? Però que sí que s'està fent tot el possible per ficar tota la màxima pressió perquè això es pugui anar resolent cada cop més. És cert que si un viu en una zona molt petit, molt aïllat, doncs li costarà molt més d'arribar que si viu a Washington o a Nova York, però és cert que ha millorat. Ara, evidentment, si la teva t'arriba tard, lògicament no estàs content. Què fem? Anem seguint una mica aquestes que hi ha aquí, Andrea? Sí, jo, bé, me les he anat llegint i potser les agrupo per temes. Vale. També ens pregunta, per exemple, el tema de la seguretat social i accés a la jubilació i a l'atur a l'hora de tornar a Catalunya. Sobretot el tema de la jubilació, si s'ha cotitzat tant a Catalunya com als Estats Units o Canadà. Sí, bueno, el tema aquest de jubilació no és competència nostra. Vull dir, nosaltres no, la seguretat social o la seguretat social és una cosa que depèn de l'Estat i que, per tant, lògicament, nosaltres no podem aquí, diguéssim, fer cap mena d'actuació. Sé que hi ha el conveni bilateral entre Espanya i Estats Units i no estic segur, però crec que hi ha de ser també amb el Canadà, amb el qual, en principi, aquests temes es tenen en compte perquè, bueno, cada cop hi ha més gent, no? Ara, això no és un àmbit competencial de la Generalitat i, per tant, nosaltres aquí no us hauríeu d'adreçar pues, a l'ambaixada i a la Seguretat Social. I el tema d'assegurança mèdica a Catalunya, present als Estats Units, ja ho ha explicat una mica l'Andrea, que hi ha el tema aquest de la targeta sanitària individual, que és temporal, és per les estades curtes que pugueu fer
durant l'any, que aneu de vacances, de visita a la família o ni que sigui per algun tema laboral, no? Però, lògicament, si vosaltres com esteu registrats que viviu a l'exterior, no us poden prestar un servei com si sou un resident allà, perquè cap país ho farà, no? Diguéssim. I, per tant, el que us recomanem és treure aquesta targeta sanitària, perquè quan estigueu allà, lògicament, doncs que podeu fer accedir als serveis. Va, perfecte. Ara, més que una pregunta, són dues peticions que segur, segur prenem nota i esperem que en un futur doncs, siguin realitat. Una és demanen la creació d'una demarcació electoral al Congrés de Catalunya que representi els catalans a l'estranger, el mateix al Congreso i Senado a la capital del Reino. Crear un consolat per catalans que porti els temes administratius de catalans als Estats Units per, exemple, Quebec. Bueno, pel que seria, diguéssim, aquesta demarcació de Catalunya a l'exterior és una cosa que no és nova, se n'ha parlat en diferents ocasions, i per això depèn de la llei electoral. I se n'ha parlat en diferents ocasions, i existeix a diferents països, com sabeu, començant per França, diguéssim, el país veí, però si no reforma la llei electoral, que està bloquejada per interessos de diferents partits polítics, això no es pot poder portar a terme. I, per tant, veurem, suposo que algun dia s'haurà de refer aquesta llei electoral, perquè d'alguna manera Catalunya mereix una llei electoral pròpia, però si no hi ha un acord dels majors països, dels partits polítics que hi ha al departament, això no es farà. Però jo crec que en algun moment ha de passar i que, a més, el dia que passi, això segur que estarà sobre la taula. Com s'acabarà resolent, no ho sé, però vull dir, és d'alguna manera també víctima d'aquest bloqueig. I sobre el tema del consol administratiu, d'alguna manera som nosaltres. És a dir, i amb el que estem avui explicant, i a través també d'aquest portal, i a través també dels IDCATs, i a través també dels diferents tràmits que podeu accedir aquí, és això una mica el que estem intentant avui transmetre, aquesta idea, que estem treballant en aquesta direcció i que la idea és que cada cop hi hagi més serveis i més tràmits que es puguin fer a nivell administratiu per el que fa a la relació amb la Generalitat. Però fins i tot amb aquest portal, com heu vist, també inclou tràmits que puguin fer amb altres administracions. No podem posar aquí tots els ajuntaments de Catalunya perquè no hi hauria suficient espai, però sí són més importants. Vale, ara hi ha algunes preguntes sobre el tema del registre dels catalans, el registre de catalans a l'exterior, i el tema dels consolats, i el certificat PERA, i el CERA. Diuen si es comprova si la gent registrada al registre estan inscrits als consolats com a residents, i per què no es registren els catalans ja directament traient-los del registre del consolat, si entenc bé la pregunta. I si hi ha alguna manera de poder-se registrar sense el certificat PERA o CERA. No, no, perquè no, no, no es pot. S'ha de fer. És que, clar, al final estem parlant d'administracions públiques i que, per tant, hi ha uns processos que no es poden saltar, no? Si un no registra, si un no registra i no fa aquests tràmits, per tant, no pot ser comptat com que existeix. I després no podrà accedir a que li enviïn la informació electoral a casa o qualsevol altre servei. I això, vull dir, al final, el dret públic funciona així. Vull dir, tu has de fer uns tràmits concrets per los de manera que et demanen, presentar la informació i els formularis corresponents perquè aleshores et registrin. Si no ho fas, no pots accedir. Quan un ve per viure un determinat temps, doncs, lògicament, és un tràmit que s'ha de fer. Vull dir, no tenim solució per això. I després, a veure, això, respecte al tema, el registre de catalans a l'exterior és diferent. Són nacions diferents, igual que si un dia també ho fer per dir alguna cosa, si el patró municipal tampoc no ho podem fer nosaltres, això és una cosa que pertany als ajuntaments, no? Tampoc no podeu anar a l'ambaixada i demanar que us facin un duplicat del patró municipal de la vostra ciutat perquè tampoc no us ho faran, són diferents administracions i per tant, s'ha de fer per separat. El que nosaltres sí que demanem és perquè d'alguna manera quan per registrar-te
el registre de catalans que hagi estat prèviament registrat a l'ambaixada. També és un tema de seguretat jurídica, al final, no? Que si ells ja t'han acceptat perquè han comprovat que estàs vivint allà i han presentat la documentació, per nosaltres és molt més fàcil administrativament podem, diguéssim, estalviar, però això també ho podem fer telemàticament, estalviar aquest pas. Però al final són administracions diferents i cada una és responsable de les seves competències i dels seus ministres. I ara, abans d'acabar, hi ha dues preguntes referents a més a l'àmbit d'educació del que estàvem parlant des de l'esplai de Mont-real. Diuen que és molt interessant la proposta de l'escola catalana, el supercampus i els altres recursos, i pregunten si hi ha algun material per a infants que estigui fet per ser impresos, perquè des de Mont-real han engegat un esplai per a infants a Mont-real de 2 a 12 anys i voldrien comprovar si poden aprofitar alguns recursos en lloc de crear-los tots. Bueno, aquesta era la idea. El que explicava abans la Sílvia és perquè sabem que també molts casals i molts grups de, diguéssim, d'infants, esplais, etc., de catalans d'Amèrica del Nord, lògicament, molts cops ho fan gent que no són professionals, no? Ho fan gent que ho fan de manera voluntària per ajudar la comunitat, no? I que, per tant, no són professionals de l'educació i, per tant, és més complicat. I, a més, lògicament, si tenen, encara que ho siguin, probablement estan treballant en una escola d'allà i, per tant, els recursos no tinguin que inventar, que els puguin aprofitar. Aleshores, tot això, tota aquesta informació que aquí hem penjat, és perquè la gent ho sàpigui i no calgui reinventar la roda. Puguin utilitzar-la i puguin utilitzar, com posava la Sílvia, tant per edats com per àmbits temàtics, etc. I en principi, clar, està tot en format online perquè la gent ho pugui aprofitar. Si hi ha, no sé si des d'aquesta web es pot imprimir alguna cosa o es pot fer alguna cosa, s'hauria de mirar alguna cosa concreta, però jo crec que la idea, no? Justament és fer-ho online perquè així està accessible per tothom a través d'internet. I si hi ha algun material que es pugui imprimir directament, no sé com quedaria, i en tot cas podríem fer, si hi ha algun material que els interessi específicament, que ens enviï un correu, miraríem si el Departament d'Educació té un format PDF que es pugui imprimir o alguna cosa, això ho podem fer, aquesta gestió. Però el que no podem és demanar que s'imprimeixi tot, perquè aleshores, diguéssim, la gràcia de l'online és que tot està accedit allà i qualsevol pot tenir accés de manera fàcil. Jo he posat ara aquí un link, un enllaç d'informació sobre ensenyament de la llengua. Potser és una mica més no és per nens tan petits, però bueno, és una idea. Hi ha materials aquí que us poden fer de servei. I veig que al supercampus hi ha molts llibres infantils que, bueno, clar, no te'ls pots imprimir, però bueno, us poden donar també una idea de quins llibres utilitzar per nens. I a part, si voleu, podem fer alguna consulta també, a més en concret, si podem observar, si podem obtenir més materials. Vale, ja abans de tancar aquesta sessió, que us recordem, enviarem l'enllaç per tots aquells que la vulgueu tornar a veure, però també enviarem en el mateix correu un seguit d'enllaços de tots els recursos i totes les aplicacions que hem anat comentant perquè els tingueu doncs, en un mateix correu, una mateixa plataforma. Hi ha una pregunta que potser també interessa a molts i moltes de nosaltres, que és el tema de l'homologació de títols. Ens comenten que s'han trobat que el Departament d'Ensenyament de la Generalitat triga molts mesos a convalidar el títol del high school dels joves que tornen a Catalunya per estudiar a la universitat. Diu, no se'ls permet l'accés a la universitat fins que el tràmit d'homologació s'ha completat, amb la qual cosa aquests joves han d'estar un any en blanc, entre cometes, esperant el certificat de convalidació. I pregunten si la delegació podria ajudar en aquest tràmit pels catalans que venen dels Estats Units per evitar que perdin un any. Sí, a veure, també puc respondre això. Som conscients d'aquest problema i estem treballant.
A veure, aquí hi ha dues coses. Una és, per una banda, l'homologació del títol no la fa el Departament de la Generalitat, sinó la fa el Ministeri d'Educació a Madrid, no? I van tindre, bueno, uns anys del Covid i tal, es veu que els terminis es van allargar moltíssim perquè es van tindre un col·lapse important i tal, i això, per una banda, s'ha estat pressionant des de Catalunya i altres llocs, no?, que això es pogués tornar a reconduir perquè, lògicament, no podem anar arrossegant aquests retards. Per altra banda, hi havia hagut alguns problemes amb i no, ho explico després això al final. Per altra banda, també s'està treballant amb universitats catalanes i, de fet, algunes d'elles ja ofereixen una opció que és interessant, que és que només en presentant el volant que has demanat la sol·licitació, l'homologació del títol, ja t'admeten almenys el primer any amb l'esperança que durant aquest any puguis rebre l'homologació i tu la puguis presentar al final de l'any. Just perquè, efectivament, si tu acabes l'any al juny, has de fer la matrícula al juliol, no hi ha manera que en 2 o 3 setmanes te convalidin cap títol, no? T'homologuin, no? Per tant, si no presentes alguna cosa, l'únic que pots presentar és un volant amb el qual tu has fet la gestió d'anar a portar el teu títol a homologar, no? Algunes universitats això ja t'ho admeten, altres no, és cert, doncs està treballant amb això perquè t'ho puguin admetre i com a mínim tinguis un any addicional de marge perquè després a Madrid et puguin fer aquesta gestió. És complex. Nosaltres també, com a delegació, el que estem defensant és que és evident que hi ha països i països en aquest món i sense menys tenir ningú, lògicament, però una persona, una noia de 17 o 18 anys que vingui amb un títol d'una high school dels Estats Units o de Canadà, lògicament, li dona més confiança a l'hora de que homologuin que no un que vingui d'algun altre país, no? Perquè una mica la por és de dir, bueno, aquesta persona no tindrà el nivell per accedir a la carrera universitària, no? Perquè es pot imaginar que l'educació en tots els països del món és igual, no? I s'havien trobat en alguns casos, també, per exemple, de que hi havia gent que havia fet menys crèdits que els necessaris per donar-te el títol de secundària, no? I, per tant, es trobaven que hi havia gent que estava ja acabat, o estava a punt d'acabar el primer curs i es trobaven que no li podien homologar el títol perquè no tenia els crèdits, no? Per tant, és un tema molt complex, som conscients, estem treballant, estem d'alguna manera aprofitant de dir, escolteu, bueno, un institut més públic dels Estats Units o de Canadà ha de transmetre una confiança, igual que la transmet un institut francès, italià o alemany, perquè aquest tema a Europa abans existia, però ja s'ha resolt, no?, en un espai europeu, no?, a través del conveni de Bologna. Doncs, bueno, som conscients que estem treballant, i si teniu consultes concretes també les podem vehiculitzar al departament perquè tinguin en compte, doncs, persones concretes que es trobin amb això. Però la resolució completa probablement trigui una mica més. Però hi ha hagut reunions, jo tinc constància que hi ha hagut reunions a Madrid, que ha anat el departament nostre d'Educació pressionant per aquest tema i s'han agafat compromisos de reduir al màxim els terminis i intentar facilitar això que aquest problema vagi desapareixent, si no a termini immediat, sí que a mig i llarg termini segur. I ara ja sí, de fet hi ha una pregunta més que parla de la targeta de seguretat, bueno, la targeta sanitària, així que si, demanen si la podem tenir nosaltres com a adults de vacances. És també possible que els nostres fills, si van estudiar, per exemple, un any sencer a Catalunya, la poden tenir? Bueno, si vas estudiar un any sencer, el que ha de fer és empadronar-se allà. Vull dir, si vas estudiar allà, això està pensat per l'estiu un mes o per Nadal 15 dies, o quan sigui. Si vas un any sencer, ja el més recomanable és que s'empadroni, ja sigui a la casa d'un familiar, si no estiguis vivint o el que sigui, o on estigui vivint, i li assignin un CAP, un metge de referència de família, i pugui fer totes les gestions que calgui per anar utilitzar la salut pública si és que això necessita. I recordeu que quan aneu aquests períodes a Catalunya i vulgueu fer-la servir, l'heu d'activar. És a dir, cada vegada que aneu a Catalunya heu d'activar aquesta, heu de trucar al 112 i activar la targeta perquè us pugui, perquè us, per poder-la fer servir. Doncs, ara sí, delegat, si vols acomiadar la sessió. No, molt bé. Bueno, gràcies a tothom per
per venir, per les preguntes que heu fet, per l'interès. Això, com us dèiem, no és un diàleg que s'ha acabat avui, segueix, podeu continuar fent preguntes. Quan hagi novetats suficient, o sigui, suficient novetats, doncs potser convocarem una altra trucada com aquesta, però en qualsevol cas podeu sempre adreçar les preguntes que tingueu als correus de la delegació que ja ha posat aquí l'Andrea, i que estem a la vostra disposició. I altre cop, tot això és un work in progress. Si teniu propostes i tot, nosaltres el que sempre estarem disposats és a escoltar-vos i després veure si és factible poder donar-vos la resposta que us agradaria. Gràcies de nou i seguim en contacte. Gràcies, Sílvia, gràcies, Andrea, també pel suport. I